tal com deia Jordi al principi, doncs anem a la notícia estrella del dia o de la setmana, doncs, que és aquesta presentació de la segona edició del Vinaròs Arts Escèniques, que es farà doncs, aquí a Vinaròs durant el mes de juliol. Es tracta d'un total de 8 representacions que es faran aquí just al costat de la plaça de Bous, coneguda amb el nom de Vinaròs Arena. La regidora de Cultura de l'Ajuntament de Vinaròs, Anna Fibla, destacava doncs, que s'ha treballat en una programació de gran qualitat per tal de fer vindre doncs, espectacles dignes, espectacles molt bons, fins aquí a la plaça de Bous per tal de sorprendre al públic. Segons destacava, es tracta de produccions contemporànies amb una sèrie d'escenificacions que el que faran serà sobretot sorprendre doncs, als espectadors. Segons afegia, doncs, agraïa aquesta predisposició del públic de Vinaròs per tal d'assistir a les diferents obres que es realitzen. Segons destacava, el Festival de Primavera va ser un èxit i gràcies doncs, a aquesta bona predisposició del públic es pot apostar per una forta programació del Vinaròs Arts Escèniques. Una programació, diria jo, no forta, sinó fortíssima, amb grans espectacles, amb un gran nivell, una aposta molt forta i decidida de cara a la cultura. Anirem donant la informació aquí al Canal 56, tal com se veia arribant el mes de juliol, i cada setmana també anirem informant del que hi ha, però ja anem a fer un adelant. Diumenge 4, Antígona de David Gaitán per la companyia El Desman. Dijous 8, concert d'òpera Palau de les Arts de la Generalitat Valenciana. Diumenge 11, Ariadna, el hilo del mito de Rafaela Carrasco. Dimecres 14, Francisca de Pedraza, producció 099. Diumenge 18, Vuelos, de Ara Caladanza. Dissabte 24, Molière, de Maduixa Teatre. Diumenge 25, Miguel Poveda, quasi res. Miguel Poveda, el diumenge 25. Divendres 30, Cants de la Dona Líquida, La Fura dels Baus. I no sé si dir-ho fora de programació o com dir-ho, perquè el diumenge 22 d'agost també hi ha un off-festival eufònic gratuït, en aquest cas, a Vinaròs, que crec que és als jardins de l'antic convent de Sant Francesc. Molt important per a la gent, les entrades ja estan a la venda, és important que vagin adelantant, que les vagin ja reservant o adquirint, perquè ja ens consta que n'hi ha alguna que es comença a estar, no exaurida, però en un ritme molt important de venda. Les poden trobar a www.cultura.vinaros.es, www.entrades.com, www.vinarosartsfestival.com, i els preus, la general, són 5 euros, la Fura dels Baus són 15 euros i Miguel Poveda són 25 euros. Totes les funcions començaran a les 10 de la nit i a partir de les 9 ja hi haurà portes obertes perquè la gent a poc vaig entrant, perquè bueno, hi haurà les mesures que han d'haver de seguretat i bueno, tot el que toca. Destacar que l'aforament a la plaça de Bous serà de 499 espectadors i també dir que abans podia dir la fidelització del públic, gràcies al públic s'ha pogut apostar per aquesta programació. La de primavera, aquests 3 mesos han anat molt, molt bé, no, Pau? Sí, efectivament, ha sigut un èxit bastant important. També és veritat que l'auditori no cap tanta gent i ara està una mica preocupats, podrien entre cometes, perquè són 500, gairebé 500 butaques, però bé, tenint en compte el tipus de programació que s'ha apostat, segurament es poden omplir totes i a més també uns preus bastant assequibles. Molt assequibles. I esperem. I també si hem de dir, si no també se'ns enfadaran, sí, és que la Diputació de Castelló també va presentar-ho el divendres passat, el Festival de Teatre Clàssic de Peníscola, que arriba a la seva 24a edició, que es farà al Castell. En aquest cas serà des del 9 fins al 24 de juliol, també amb obres de gran qualitat tècnica i escènica, que sobretot comptarà amb la comèdia com a principal protagonista. El director del festival, el senyor Benlliure, destacava, no?, que ja tenim prou patiment a la vida, sobretot pel coronavirus, i s'ha intentat apostar per una programació de qualitat amb grans artistes i companyies també reconegudes a nivell estatal, però sobretot que hi hagi una mica de comèdia. Hi haurà drama, però també tenen comèdia que diu que fa falta. Fins i tot també cal destacar que abans de cada obra, el grup de teatre castellonenc La Fama realitzarà diferents actuacions així còmiques, així ja el públic ja arribarà una mica animat a l'escenari. Doncs això, també és una altra proposta pel de Vinaròs. Ens espera un juliol d'una gran qualitat cultural, igual a Vinaròs que a Peníscola. Benicarló segur que també tindrà contenir, perquè coneixent a Rafa Sánchez i tot el que hi ha per Benicarló, o sigui que tenim un estiu que es prepara potent i que l'hem d'aprofitar. Música.